Els Camps Elisis és una de les zones enjardinades més emblemàtiques de Lleida i necessiten una cura especial. Amb aquest contracte, el que volem és mantenir aquest caràcter de gestió específica, amb el lot de Camps Elisis separat de la resta dels espais, de la gestió dels espais de la ciutat. Hem millorat les condicions de treball. Com a principal canvi, hem dirigit el contracte amb un projecte d'inserció social a través d'un centre especial de treball, fer-ho d'una forma específica. Els Camps Elisis és un entorn idoni per a donar l'ocupació a persones que són d'especial protecció. Però també, clarament, d'aquesta forma, donem compliment al compromís que teníem d'utilitzar la contractació pública com una eina de dimensió social. Introduïm criteris de puntuació en plans de formació per als treballadors i treballadores. Introduïm criteris per a puntuació a l'aplicació d'eines i metodologia per a la qualitat de vida i l'inserció laboral dels treballadors i treballadores, com recursos per tenir una vida independent, recursos de lleure, servei i suport a les famílies perquè permetin cobrir les necessitats dels treballadors. A més, introduïm criteris de puntuació de millores mediambientals, com la utilització de vehicles elèctrics o la gestió dels residus o la gestió integral de les plagues que puguin haver a la part arbustiva o d'arbrat dels Camps Elisis. Entenem que és un bon contracte, esperem que estigui adjudicat el més aviat possible i puguin començar a treballar en manteniment i la gestió d'un dels espais més emblemàtics de la ciutat. I aquí m'agradaria agrair la bona feina que han fet els serveis tècnics del Departament de Parcs i Jardins i, com no, la inestimable ajuda del Departament de Contractació per a l'elaboració del plec de condicions d'aquest contracte. Moltes gràcies.